A la introducció de la crítica de la raó pura, Kant, després de parlar-nos del significat del coneixement a priori i a posteriori, ens fa una distinció entre els judicis analítics i sintètics. Els judicis, des d'una perspectiva filosòfica, són essencialment pensaments, que s'expressen en forma d'enunciat o proposició, i que consisteixen a afirmar o negar un predicat respecte a un subjecte. Un exemple de l'expressió d'aquests judicis podria ser «El gat és negre» o «El gat no és negre». Aquestes dues proposicions expressen pensaments en què, com hem dit, el que fem és afirmar o negar un predicat respecte a un subjecte determinat, en aquest cas, gat. Partint d'això, Kant ens dirà que, en tots els judicis afirmatius en què es pensa la relació entre un subjecte i un predicat, aquesta relació es pot entendre fonamentalment de dues formes. O bé el predicat està implícitament contingut dins del subjecte, o bé aquest es troba completament fora del subjecte, encara que hi guardi alguna connexió. El primer cas s'identifica amb els judicis analítics i el segon amb els sintètics. Anem a veure més detalladament en què consisteix aquesta distinció. Segons Kant, en els judicis analítics, el lligam entre el subjecte i el predicat es pensa per mitjà de la identitat. El predicat s'identifica amb el subjecte perquè no afegeix cap informació nova. Simplement descompon i explicita la informació que ja tenia implícita dins seu. Per aquesta raó, aquest tipus de judicis també es poden anomenar judicis explicatius. Per contrast amb els analítics, els judicis sintètics no són explicatius, sinó extensius. No hi ha una identificació entre el subjecte i el predicat perquè sempre aporten informació nova, amplien el nostre coneixement. Per entendre una mica millor això, anem a veure alguns exemples. Si dic, el triangle té tres angles. El que estic fent és, en realitat, explicar una idea, tres angles, que ja està implícita dins del subjecte triangle. En aquest cas, el predicat està contingut dins del subjecte i, per tant, hi ha una identificació entre el subjecte i el predicat. Estem davant d'un judici explicatiu, d'un judici analític. En canvi, si dic «el triangle és equilàter», el que faig és indicar una propietat, equilàter, d'un triangle específic, que no es troba dins del subjecte triangle. Perquè de triangles n'hi ha de diferents tipus. Podria ser isòsceles o escalè. Veiem, llavors, que en aquest cas el predicat no es troba contingut dins del subjecte. No hi ha identitat. És un judici extensiu que ens dona nova informació i, per tant, es tracta d'un judici sintètic. La distinció sembla simple. Ara bé, en altres exemples, com els que proposa Kant, aquesta diferenciació no és tan evident i cal estudiar més detalladament la relació entre els respectius subjectes i predicats. Agafem dos enunciats i examinem-los. Tots els cossos són extensos i tots els cossos són pesats. Per veure millor la diferència, considerem el subjecte cossos. Què implica aquest concepte? Doncs bé, segons Kant, si descomposem analíticament el concepte cos, hi trobem, entre les seves propietats, la de l'extensió, però en canvi no hi trobem la de pes. Això significa que quan dic tots els cossos són extensos, estic explicant una propietat del concepte cos i, per tant, estic fent un judici analític. Cos implica necessàriament la propietat de l'extensió. Per això ens dirà Kant que la necessitat és un altre dels trets distintius dels judicis analítics. En canvi, si dic «tots els cossos són pesats», el que faig és afegir un predicat amb informació sobre el subjecte cos que no s'hi troba implícita. I, per tant, faig un judici sintètic. L'enunciat «tots els cossos són pesats» es basa en l'experiència, una característica d'aquest tipus de judicis. A tall de resum, els judicis analítics són aquells en què el predicat es troba inclòs en el subjecte. Hi ha una identificació entre els dos. Així, podem dir que són explicatius, necessaris, i no amplien el coneixement.
Per contrast, en els judicis sintètics no existeix una identificació entre els dos elements, perquè el predicat no està inclòs en el subjecte. Són judicis extensius i d'experiència, i amplien el nostre coneixement. I amb això hem acabat l'explicació dels judicis analítics i sintètics.